A Ràdio Comerç és l'hora del consultori per als professionals del retail, una secció en la qual comptem amb en Jordi Mas, expert en comerç, fundador de Crear Mas, professor d'Escodi i coordinador de Retail Cat. Aquí saludem. Molt bona tarda, Jordi. Molt bona tarda. Què tal, Jordi? Com anem? Setmanes enrere parlàvem del Customer Journey i avui volem parlar del e-Customer Journey, el viatge del client digital. Difereixen gaire aquests dos viatges, Jordi? Bueno, en definitiva, sí, difereixen en el sentit de que no hi hauria aquest contacte visual, els tempos són diferents i diguem-ne que l'objectiu és el mateix, però sí, òbviament l'experiència és ben diferenciada. Suposo que resulta vital posar-se en la pell de l'internauta per entendre quines són les necessitats del comprador, de la persona que a través del comerç online vol adquirir uns determinats productes. Correcte. Sí, així és internauta. I en aquest procés de l'e-Customer Journey hem d'entendre que pot haver un procés de recerca anterior i a la vegada entren ja directament a la nostra pàgina, ja estan dintre de la nostra botiga online i a partir d'aquí ja és un e-customer directe, que és el que es té que treballar i cuidar. En aquests casos entenc que ens hauríem de posar en la seva pell, posar-nos davant l'ordinador com si fóssim nosaltres els que volem seguir aquests passos. En quins aspectes hauríem de parar especial atenció per satisfer l'experiència de compra a través del comerç online? Sí, hi ha una sèrie de requisits, una sèrie de passes adequades. Jo simplement, el primer, i això ja ho hem dit moltes vegades, per simplificar, immediatesa, fàcil, o sigui que sigui molt, molt, molt senzill, i visual. Aquests tres conceptes són elementals, perquè moltes vegades podem tindre una web que és ràpida i que és fàcil, però que a nivell de disseny, amb tots els respectes, és una castanya. Llavors, això a dia d'avui perjudica. Vull dir, hem de seduir amb els ulls. A mi sempre m'agrada dir que això és a les botigues físiques, no? Em convida a entrar o no em convida a entrar? A les botigues online passa exactament el mateix. Llavors, aquests tres ingredients s'ha de tindre molt present. El següent ja entra en el procés. Ja entrem ja directe, com seria aquest e-Customer Journey, que el primer és, estic registrat? No estic registrat? Això ja d'entrada, no? Puc fer una compra? Puc fer tot el procés sense tenir que estar registrat? Això jo crec que és molt important. No incomodar el client. No incomodar l'usuari. En definitiva, dius, així com vam parlar en el seu dia, en aquest Seller Journey, del temps d'intercepció, ostres, m'atabalen, acabo d'entrar a la botiga i ja m'estan molestant, no? Això és una cosa que aquí ho hem de posar, però en un context al revés. És a dir, estem molestant fent que tot vagi molt lent? Estem molestant en el sentit de ara em demano un registre, ara em demano un altre registre. No vull, jo ja marxo. I això és una cosa a tenir molt present. Hem de fer-ho molt fàcil, molt senzill, molt ràpid. Per dir, al final nosaltres moltes vegades hem de posar exemples dels que s'han avançat en aquest aspecte. I jo ja sé que no agrada parlar de l'innombrable, però a vegades ho hem de parlar perquè és el líder. Llavors, Amazon, per què Amazon va triomfar molt en el seu moment? Perquè ho feia fàcil, amb un clic. Jo puc comprar, clac, amb 2 clics, jo ja compro. Llavors, això és una cosa que és fàcil, ajuda i facilita. Llavors, primer de tot, l'accés. Com em registro? Si puc comprar sense donar-me d'alta. I només hi ha moltes vegades que, escolta, jo no em vull registrar perquè és una compra d'una sola vegada, vull provar la web i no en tinc per què registrar. Fico les dades ja al final de la compra. No tinc que estar a la base de dades. Això també és rellevant. I després, la compra, tot el procés. A mi m'agradaria molt, especialment a la gent que ens escolti i tingui botiga online, que posi un cronòmetre. I des de l'inici fins al final. Quan triga a comprar?
perquè hi ha autèntiques webs que, sincerament, són complicadíssimes. Llavors, si jo, no? Al final els panells, les categories, no? La gamma de productes, sense nombrar. Si jo me'n vaig a una botiga d'alimentació i vull fer una compra de tot el cistell d'alimentació, jo no puc estar... És que me'n vaig a la botiga física i ja ho fico tot al carro, no? Llavors, hi ha autèntiques botigues que és molt liós, tinc que anar enrere, cap a dintre... Llavors, depèn de com faci tot aquest procés de la compra, no? Com estan els índexs, com estan les categories... Doncs això ajuda molt a que la compra sigui ràpida. Llavors, aquest cronòmetre, escolta, jo puc fer una compra ràpida? Sí, puc facilitar moltes vegades quins són els productes més venuts, no? I de cada categoria, productes més venuts. Això ajuda, no? A que jo ja faci un clic, no tingui que fer la recerca. Vale. Següent, l'atenció al client, no? Com és aquella atenció al client? Pues, jo una de les coses, això és una opinió molt personal, Jordi? Però a mi em molesta moltíssim que no hi hagi números de telèfon als e-commerce. Molesta moltíssim, perquè en definitiva, quan jo tinc un problema seriós, ostres, doncs no m'ha arribat la compra, no? I he fet el procés. A qui truco? On està aquell contacte, no? Llavors, aquí, en atenció al client, són els chatbots, no? Per exemple, molt bé, però aquells chatbots a vegades no apareixen, a vegades no hi són presents. Sí, el que vols és que et resolguin el problema i vols un canal de comunicació hàbil que realment trobis algú a l'altre costat. Tal qual. Llavors, si hi ha companyies que diuen, bueno, mira, podem contractar aquest servei, no? I aquest servei, doncs clar, té unes tarifes. Tenim un chatbot 24 hores? Hi ha vegades que jo he vist, no? Dissabte i diumenge no operatiu, no? No podem comprar dissabte i diumenge. Llavors, bueno, això és una cosa molt present. A l'atenció al client. 24 hores, perquè en definitiva nosaltres hem d'entendre, i això és una crítica, i igual aquí em treuen alguna targeta groga, no? Especialment aquells que tenen botiga online, però ho he de dir, si no, no ajudo, que és, si tenim un e-commerce, 24 hores, 7 dies de la setmana, amb tot el que comporta. Si no, no el tinguem. Perquè per tindre-ho malament, la meva suggerència és no ficar-se. O sigui, important. Llavors, aquesta atenció al client com és? Pagament, no? Bueno, doncs és un altre dels canals, no? El pagament. Com ho fem? Com ho gestionem, el pagament? Tenim diferents estils, no? A PayPal, no? Està demostrat que quan tu tens PayPal, això és per dades estadístiques dels e-commerce, tu quan tens PayPal, i òbviament té un cost afegit, no? Jo dic que PayPal és l'American Express de la botiga física de fa 25 anys, no? Que et cobraven aquella comissió que ningú volia tindre American Express, no? PayPal està demostrat que si tens PayPal vens més per la facilitat de pagament. Llavors, això és un concepte i ajuda moltíssim. Ara hi ha altres plataformes. Pots pagar amb Bizum, pots pagar... Bueno, això s'ha de tindre molt present. Entrem ara amb el requisit crític de l'e-commerce dintre d'aquest e-customer journey, que és la logística. La logística és una de les parts més importants perquè és on molts compradors es pregunten realment si volen comprar en un determinat lloc web. Totalment. Llavors, aquesta logística és... I en definitiva, moltes vegades, Jordi, la logística és èxit o fracàs, possiblement moltes vegades, d'aquesta pàgina web, no? Perquè, en definitiva, d'aquest e-commerce, perdó, en definitiva, d'alguna manera, per què comprem, o sigui, motius per als quals comprem online. Confort, confort i confort. Perquè, estadísticament, moltes vegades, la gent està disposada a pagar més, no a pagar menys, a pagar més per aquest confort, no? Perquè, en definitiva, jo dic que cada vegada més aquests nous hàbits de consum ens estan aburguesant, no? I llavors el que fem d'alguna manera és posar cost a l'oci. I el cost de l'oci és el desplaçament. Em tinc que desplaçar a aquella botiga, està molt lluny, quan em comporta en temps, en hora, no? Aquest temps té un cost. Llavors preferim que ens ho portin a casa. I aquest és el requisit. Clar, però si quan m'ho porten a casa triguen més de 72 hores i a sobre no puc donar una altra adreça o quan m'ho porten no m'arriba, aquí tenim un gran
dilema i problema. I és aquí, quan tenim que donar moltes facilitats, ha de ser molt fàcil, perquè si em complica molt a l'hora del registre i de posar totes les caselles i quines opcions em donen, no em donen aquella seguretat de dir, ostres, mira, ho rebràs a 24 hores, ho rebràs, no? Aquesta immediatesa aquí és la clau, no? És dir, si em surt més a compte anar a la botiga i agafar-ho, aquí ja tenim un fallo rellevant. Llavors, això d'aquí és molt important, el fet de la logística, treballar-ho adequadament i, sobretot, posar mecanismes. Posar mecanismes d'avisos. I és aquí, quan jo feia abans la reflexió de l'atenció al client, és aquí de dir, ostres, quan aquí tenim un impediment, ens pot sorgir, mira, jo havia posat la casella que m'arribi dijous de 7 a 9 del vespre i resulta que tinc un impediment i no puc, tinc que sortir per una urgència i de 7 a 9 jo no estaré a casa o a l'oficina, com fa últimament tothom, que ho envia tot a l'oficina. Jo tinc que poder avisar, tinc que fer, d'alguna manera, ostres, la comanda ja està preparada, ja està de camí. I com ho gestionem? I com em poso en contacte amb aquella persona que està de camí? Això és rellevant. Aquest és un punt molt crític. I després la postvenda, que és la part final, que és, ja has fet la compra, recordatori, t'enviem la compra que has fet, perquè quan no t'arriba aquell missatge de la compra que has fet, t'entra l'angoixa, aviam si ho he demanat, m'ho han cobrat, no m'ho han cobrat? Aquí val molt la pena donar aquella tranquil·litat i aquella confiança i una vegada, que això és molt important, una vegada tenim la garantia que aquell producte ha estat entregat, novament un altre enviament de satisfacció. Com ha anat tot? Aquí hi ha aquests 2 emails de postvenda i acabaríem aquí en el procés de e-Customer Journey. En el cas, òbviament, que aquella persona s'hagi registrat, li donarem continuïtat amb newsletters per continuar satisfent necessitats de compra futura. Podeu trobar informació addicional sobre aquestes qüestions i d'altres en el llibre Retail Power, escrit pel mateix Jordi Mas i publicat per l'editorial Libros de Cabecera. I recorda que ens pots fer arribar els teus dubtes i les teves preguntes a Ràdio Comerç. Te les contestarà en Jordi Mas. Envia'ns la teva consulta a associacio radiocomerç@gmail.com.